Arreu del món, són més de 90.000 les persones afectades pel Covid-19. Segons l'Organització Mundial de la Salut de la Xina, el país més afectat ha registrat avui la xifra més baixa de contagis des del 20 de gener. Fora de la Xina, el 80% dels casos es concentren a Corea del Sud, l'Iran i Itàlia. Un dels països on augmenta la preocupació pel coronavirus és a França. En les darreres hores han pujat a 4 els morts i són més de 250 els contagiats. El president del país, Emmanuel Macron, ha anunciat que el seu govern requisarà totes les mascaretes que estiguin en estoc per repartir-les entre els professionals sanitaris i els contagiats de coronavirus.